Avui fa un any, sí, avui fa exactament un any que les tropes de l'antiga Unió Soviètica van començar la invasió d'un país de la vora en considerar el sàtrapa que administra el poder de Rússia que aquelles terres li pertanyien des d'èpoques anteriors, quan estaven dominats per la ideologia comunista més fèrria. I no s'ho va pensar dues vegades, i sense avisar a ningú pintar una zeta sobre els cuirassats i els enviar a soltar pepinaes sobre la regió del Donbass. Ara que fa un any d'aquest destrellat, el territori està bastant devastat i Zelensky no para de demanar armament de tota mena per poder vèncer el gegant de l'est, sense adonar-se'n que amb armes no guanyarà. Com a molt, resistirà, perquè tothom sabem que aquesta guerra s'atura des de la negociació i la paraula.